dibuixos plens de vida, fem dibuixos plens d'acció. Quan es posa la seqüència seguida, fem real la il·lusió. És màgic, un instant d'inspiració. És màgic, és la meva gran passió. No es pot parar, us cal concentració, som el departament d'animació. Per transformar la idea en emoció necessiteu total dedicació. Cal implicació, tècnica i suor, no hi cap la compassió, s'ha de crear amb passió. El cor, l'ànima i la ment. Fem línies que flueixen lentament. No hi cap la compassió, s'ha de crear amb passió. No hi cap la compassió, s'ha de crear amb passió. Què, Richard? Com va? Bé, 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 estem. El temps se'ns tira a sobre. Sort que hem agafat gent nova i sort del nostre fitxatge estrella. S'han arribat els seus dibuixos d'avui? No, encara no ho voten. Vinga, va, a treballar. O us penseu que els dibuixos es faran sols per art de màgia? Per trobar l'excel·lència cal tenir paciència, cal un pinzell més estret, caldrà refer aquest que quedi ben net. Calcar és un gran art, fem un traç tan precís com la punta d'un dard, marquem aquesta línia, l'extrem de la figura. Cada espai, cada part, trobem el to exacte, el gruix i la textura. Hem d'estar sempre a l'altura. Al departament de tinta i pintura necessitem el millor resultat. Quin percentatge de groc he de posar pel color de referència? 61? 64 de groc i 36 de verd. Ah. I aquesta taca? Ho sento. Canvi l'acetat i torni a començar. Però... necessitem calcar i pintar amb rapidesa, sí, però amb precisió extrema. Concentració, si us plau, concentració. Amb permís, no vull molestar. Oh, benvingut al departament de tinta i pintura. Endavant. Bon dia, senyoretes. Bon dia. Alerta amb aquest blau, senyoreta. Hauria de ser més fosc. Ah, sí, ara ho canvio. Com va, Hayes? Anem a contrarrellotge, però ho tindrem. És el que toca ara. Hem de donar el màxim. No! Hem de donar més que el màxim. Som una gran família i junts ho aconseguirem. No cal que recordi la importància del color en aquesta pel·lícula. Hm? Si hi ha qualsevol cosa, m'avises. Juli. A treballar, senyoretes, a treballar! Dibuixos plens de vida, fem dibuixos plens d'acció. Quan es posa la seqüència seguida, fem real... Temps. Què? Com va això? Exacte, exacte, és això. Que tingui vida, que respiri. Perfecte, perfecte. No. Això no porta res, no. Torna a començar. No. Quan dibuixeu un personatge, recordeu, no dibuixeu el que fa, dibuixeu el que pensa. És màgic, un instant d'inspiració. És màgic, és la meva gran passió. És màgic, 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 instant d'inspiració, inspiració. És màgic, és la meva gran passió. Com ben quiet perquè has llançat això. Semblava un plantejament molt bo. Potser fallava aquest dibuix tal qual, però amb uns retocs tenia potencial. Pensa que quan crees no pots llançar idees. Malgastes el paper, doncs te'l descomptaré. Què? Un moment, però com saps que ha sigut en Matthew? Entre els dibuixants ens coneixem el traç. Matthew, aquesta setmana cobraràs la meitat del sou. Que si llancem papers constantment... No, amb bones idees. Però Walter... Què passa? Voleu que us la baixi vosaltres també? No. Estimat, podem parlar un moment? Un dibuixant que no sap diferenciar entre una bona idea i una mala idea no pot cobrar el mateix que la resta. Estimat... Ja ho heu sentit, cal amb bones idees. A treballar. Vols dir que calia?
Per trobar l'excel·lència, cal tenir paciència, cal corregir i en privat. I felicita en públic, sí, sempre m'ho dius, però, Lili, si he de fer aquesta pel·lícula en 3 mesos, no tinc temps per aquestes atencions. Sempre ho hem dit, tu la casa, jo l'empresa. De vegades no es pot separar una cosa de l'altra. Buongiorno! Buongiorno! Moretti! Portes els dibuixos d'en Giuseppe! Els tinc tots aquí! Mio cara Giuseppe, l'envia saluti, senyora. Ah, no, ja saps que vull que em diguis Walter. Walter. I a vostè també, senyora. Sempre tan amable, moltes gràcies. Prego. I què, com es troba? Ui, no està bé, eh? La poliomielitis ja saps que és dura, però dibuixar l'ajuda molto, moltíssimo. Senyora Moretti, doni això al Giuseppe de part nostra. Són les explicacions per fer els dibuixos de la madrastra que hauria de fer per demà. I vostè avui haurà de tornar a venir quan haguem fet la sessió amb la model a buscar els esbossos. Gràcies mille. Dóna-li records i que recuperi aviat. Sí, gràcies. Marxo velocemente cap a casa a portar-li tot això. Ci vediamo. Arrivederci, nois. Arrivederci. No només dibuixa bé, també té bon gust per les dones, aquest italià. Cap la cama, el cos en moviment. Fem dibuixos plens de vida, fem dibuixos plens d'acció.